Hola, bona tarda, soc Guillem Alsina per al mur tecnològic des del Showstoppers, un dels showrooms que se celebra durant el Mobile World Congress 2014 de Barcelona. I a les meves mans hi tinc aquesta tauleta amb aquest maquinari que està adossat, com podeu veure, és una tauleta basada en Windows, i us preguntareu, per què és això? Doncs bé, és per controlar l'acció de fer l'escroll o gestionar el mateix tablet amb la vista. És a dir, això m'està escanejant els ulls, sap on jo miro i me permet realitzar accions sense haver de tocar la tauleta. Sense fer això, per exemple, que aquí veieu que surt un menú. Anem a provar. Jo ara el que faré serà mirar en el tablet i sense tocar-lo intentar fer un scroll d'aquesta pàgina. Fixeu-vos que en cap moment poso el dit a la pantalla excepte per obrir el menú i canviar l'aplicació. Però l'escroll el faig anar jo mirant. Costa una mica de posat, amb la llei. Mirant cap avall o cap amunt a la pantalla. Un invent, sens dubte, molt interessant perquè persones que, per exemple, no puguin moure el seu cos temporalment o una paràlisi permanent poden moure's amunt i avall de les pàgines web o poden gestionar tot el que és el seu sistema informàtic. I això, en aquesta tauleta, ho tenim gràcies a aquest maquinari. Però és que en els telèfons mòbils o en els tablets amb Android pot funcionar nativament, amb la càmera davantera. Soc Guillem Alsina per al mur tecnològic des del Mobile World Congress.